Així és com sona el nou orgue de la Basílica de la Mercè. La majestuositat de l'aparell impressiona. La principal diferència amb el seu antecessor és que passarà de fer 18 registres a 40, uns sons nous que podrà gaudir tothom. Un instrument que està a l'abast de la ciutadania, també, no només dels feligresos, és a dir, que aquí es preveuen concerts per la gent que li agrada aquest instrument. Per fi tenim a Barcelona un instrument a l'alçada dels grans instruments que podem trobar arreu. El nou orgue pesa 12 tones, fa 8 metres d'alçària i té prop de 3.000 tubs. Per construir-lo han calgut 2 anys de feina. A més d'acompanyar musicalment les celebracions de la Basílica de la Mercè, es vol que tingui més usos. S'està establint algun tipus de negociació amb l'Escola Superior de Música de Catalunya per tal que aquest instrument estigui a l'abast dels estudiants d'orgue de grau superior. Per a la presentació oficial de l'orgue s'han programat 3 concerts gratuïts els dies 21, 22 i 23 de setembre a les 8 de la tarda, que aniran a càrrec de 3 organistes de reconegut prestigi internacional.